Si volem saber si la biblioteca té un determinat recurs electrònic o una determinada base de dades, anirem a la cerca de bases de dades. En aquesta opció hi ha diferents pestanyes per accedir a la informació. Nosaltres utilitzarem la segona. Aquesta pestanya també té diferents camps que podem omplir d'informació. La base de dades que cerquem es diu EconLit. En aquest cas, com coneixem el nom del recurs que volem buscar, l'hem escrit a la casella del títol i fem clic en el botó de cerca. Comprovem que tenim aquest recurs. Sempre que ens aparegui la icona de la lupa, indica que podem cercar a dintre del recurs electrònic, que és el que farem ara. A la casella de cerca buscarem sobre Commerce, dintre de la base de dades EconLit.